Els vostres ulls brillen com l'albada i com la neu blanca acabada de caure del cel, la vostra pell blanca i immaculada. Al cap de tants anys us he trobat. Sou vos, la preciosa princesa que sempre he buscat. I vos sou el príncep que he somiat en la meva condemna de son etern. Ai, quin futur més negre que m'espera! Mira que ets exagerat, no pateixis, home. Si ja sabem segur que tu i la Shizuka us casareu en el futur. M'ho promets? Si tant et preocupa, vés a veure el casament amb els teus propis ulls. És la millor manera de tranquil·litzar-te. Sí, però i si resulta que veiem que el nuvi és en Dekisugi, què faré llavors? Jo segur que no hi faré res. Us casareu a l'hotel Prince Melon i anem al dia del casament. Bé, si el futur no ha canviat, és clar. Ai! És allà. Perdoni, on és el casament d'en Nobita Nobi i la Shizuka Minamoto? Un moment, sisplau. Ho veu? Sí que us casareu al final. Sí, però... Esperi, senyor! És a la planta 38, a la gran sala del cel. Gràcies! Oh, però el casament... M'ha de pagar el viatge! Ostres, no! Escolti!